Expandir la metodologia de Johan Cruyff. Aquest és l'objectiu de Cruyff Football, que vol exportar la filosofia de joc de l'astre holandès, com el futbol de possessió i ser protagonistes amb la pilota per arreu del món. Per aquest motiu, l'entitat ha creat el primer Cruyff Football Tournament, un torneig que es disputarà al complex esportiu Futbol Salou aquest cap de setmana i que reunirà més de 1.600 futbolistes d'entre 10 i 19 anys. Dins aquest projecte, doncs el torneig té un paper fonamental perquè permet una miqueta una posta en escena, no? Quan se'ns va ocórrer la idea de fer un torneig, òbviament Futbol Salou i el nostre territori era el lloc ideal per fer-ho, i en seguida doncs, tant el Barça com l'Ajax i com el City, per aquest ordre, van dir que ells volien estar presents. Aquest és un torneig on prioritzem que cada grup hi hagi un equip top, un equip de màxim nivell, internacional o estatal. Tot i estrenar-se aquest cap de setmana, el torneig ja s'està preparant per a l'edició del 2025. L'organització vol que el certamen tingui fases prèvies durant l'any i que els guanyadors d'aquestes se citin a Salou al desembre de l'any vinent en la gran final del Cruyff Football Tournament. En principi la idea és que es consolidi aquí, que es consolidi amb aquestes dates, que es consolidi en aquest territori, que és on nosaltres ens sentim, de fet volem que Futbol Salou sigui una de les seus de Cruyff Football i per tant volem que això es quedi aquí. Tot i que, repeteixo, doncs, tenim petició de diversos països, presentarem ja Estocolmo, Irlanda, Xina i després tres a nivell estatal que es faran el 2025 i que els guanyadors venen a jugar el desembre de 2025. Barça, Ajax, Manchester City, Inter de Milà o Sporting de Lisboa són alguns dels participants d'aquest torneig, que acollirà equips provenients de 17 països d'Europa i de la resta del món. El primer Cruyff Football Tournament començarà dijous amb la inauguració i s'allargarà fins diumenge, moment en el qual es jugaran les finals.